És la primera vegada que la Volta a Catalunya, que compleix enguany 99 edicions, va situar un final a Vilaseca des dels anys 2001 i 2003. Des de llavors, la caravana de la cursa ciclista s'ha deixat veure altres vegades, però no pas com a destí esportiu del dia. L'emoció va acompanyar el desenllaç de la penúltima etapa de la prova i és que la foto finish va definir el vencedor. Michael Matthews, que es va imposar per mil·límetres a l'alemany Phil Bauhaus. Els darrers 2 quilòmetres de la jornada es van veure marcats per un incòmode vent lateral pel Raval de la Mar i que va ser el brou de cultiu per a valents puntuals que, sense sort, van buscar la fuga a les acaballes. Entre ells, el líder de la general, el colombià Miguel Ángel López. Durant una estona, Movistar es va col·locar al davant, però l'arribada no va ser l'adequada per al veterà Alejandro Valverde. Ha sigut una etapa bonica, per fi hem pogut tenir una etapa més relaxada. Estava molt cansat dels últims dies, el recorregut era una mica irregular i hi havia grava a la carretera, el que feia que fos una mica insegur pels ciclistes, però al final ens ha fet un bon dia i ho hem passat bé. La penúltima cita de la volta d'aquest 2019 va arrencar davant el pavelló Chavitondo i Volpini. Vaig comptar amb un conveni de col·laboració amb el certamen que ha permès fins ara la seva presència, sigui com a inici o meta. De l'Alt Camp a la Conca de Barberà i amb aproximacions a l'Espluga de Francolí i Montblanc. El coll de l'Albarca i el de la Teixeta van ser els dos colls previstos per la jornada. Del Baix Camp també, cap al Tarragonès de nou, Cambrils, Salou, La Pineda i Vilaseca, a primera línia de mar i amb el pilot de ciclista superant els 50 km hora. És un dia especial, és un dia molt bonic. Primer perquè nosaltres tenim una vinculació amb el món del ciclisme de fa molts anys, per tant que la volta ens visiti ens omple d'alegria. I a banda, a nivell d'imatge i a nivell de difusió i a nivell de promoció de municipi, és quelcom molt important, no? L'esprint es va viure a l'avinguda Ramon Dolsina de Vilaseca davant la presència de centenars d'aficionats i curiosos que ens van perdre l'experiència.